Informació. L'oratge. I així comença la jornada al nostre municipi. Durant estos primers compassos de la jornada d'avui dimarts 3 de desembre es pot comprovar com els núvols van sovintejant pel nostre municipi. Núvols que aniran a més al llarg de les pròximes hores i que fins i tot esta vesprada nit podien deixar algunes precipitacions. Això sí, tot el més seran moderades. En la imatge del satèl·lit Meteosat es pot veure com de fet els núvols sovintegen cap a l'àrea de l'est de la península Ibèrica. Núvols que al llarg de les pròximes hores es faran més compactes i podrien deixar algunes precipitacions en el conjunt de l'àrea del Golf de València i també de la província d'Alacant. La previsió per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'una jornada dominada per els núvols que aniran a més al llarg del matí i així mateix ja esta vesprada es poden recollir algunes precipitacions que tot el més seran moderades. Ja per demà parlarem d'una jornada en la que la situació començarà a millorar. De fet, al matí encara comptarem amb restes d'inestabilitat. Els núvols aniran desapareguent per deixar pas a un predomini del cel poc ennuvolat ja de cara al migdia. Les temperatures per demà tindran tendència a pujar. De cara als propers dies, en principi sembla que arriba l'anticicló i ens proporcionarà uns dies dominats per l'estabilitat. Tant dijous com divendres, el sol serà el protagonista, encara que comptarem amb alguns núvols que estaran de pas. De cara al cap de setmana, sembla que la inestabilitat podria tornar a guanyar terreny, amb més núvols de cara a dissabte i un descens de les temperatures.